Amics, amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició de La Cafetera. Estem en plena voràgine de la campanya electoral i parlarem, lògicament, d'aquest tema i d'algun que altre tema que tenim ja sobre la taula i que pensem que serà de l'interès de tots vostès. Coneguem ja, sense més preàmbuls, els nostres convidats, es començant per la meva esquerra i la dreta de les seues cases, Borja Micó, número 10 del PSPB, PSOE. Borja, bona nit, benvingut. Hola, bona nit. Com va desenvolupant-se la campanya? Bueno, com bé has dit, estem en la voràgine, en el pleno remolino. La veritat és que, de moment, la valoració és positiva. És una campanya dura perquè estem en unes eleccions on la ciutadania està un poc marejada, però la veritat és que les expectatives que tenim ens animen a seguir treballant. Dit això, conegam a l'altre convidat, és l'habitual contertuli d'esta casa, don Miquel Pérez, periodista. Bona nit. Bona nit. Vostè un poc des de la barrera, com està veient aquesta campanya? Bé, com diu Borja i ho diran els companys, està moguda, però ja era hora, que la gent sapiguera que passava alguna cosa, no? Més enllà de les portes de l'Ajuntament. Evidentment, cadascú intenta pues, agranar per casa a casa, però el cert és que està molt, molt animat i veurem els resultats des de poc. Dit de poc, efectivament, conegam el següent convidat, Alberto Maratal, president de Noves Generacions del Partit Popular. Alberto, bona nit, benvingut. Bona nit, moltíssimes gràcies per convidar-nos. Jo penso que és una campanya que s'ha encetat fa poquet, és de la que has començat més tard de totes, però bueno, jo ja veig el moviment en el carrer, el Partit Popular ha presentat una campanya molt austera, però que tira molt dels seus afiliats, molta gent en la samarreta del Partit Popular, i una vegada més agrair-nos que ens convideu a aquesta cafetera i agrair també, si m'ho permetixes, també que el Partit Socialista, que tan crític ha sigut amb el grup Ràdio Gandia i que no ha participat en cap dels debats que se les ha convidat des de fa molt de temps, pues que hagi tingut el plaer de vindre i puguem parlar tots així i debatre tranquil·lament. Bueno, pues ja coneguem l'últim contertuli en la nit d'avui, Laura Morant, el número 2 de Més Gandia. Pense que esteu agarrant-se una campanya amb moltíssima il·lusió, no? Estem continuant una campanya amb moltíssima il·lusió perquè és veritat que ara pots donar un sobre i demanar el vot, però nosaltres portem molt de temps en el carrer escoltant a les persones i com ara allò que ens transmeten és que confien en nosaltres, que sabem que som, més enllà de les desinformacions de l'intent del Partit Popular per parlar malament del que és l'esquerra, per tant la gent està donant-nos el seu suport i nosaltres endavant a demostrar que som alternativa i que una altra manera de fer política sí és possible. Pues si us pareix, comencem per un altre tema que no sigui el de la campanya, que entrarem i parlarem, encara que sigui breument, Borja, del debat, perquè, clar, lògicament cada un agrana pa casa. Molts diuen que va ser Diana la guanyadora, altres va ser Lorena, i altres diuen que va ser Arturo. Lògicament, la teva opinió la tenim claríssima, però com vas veure el debat? Li va faltar alguna cosa? Va estar al punt? Va cobrir les exigències del possible electorat de cada un? Jo primer, per al·lusions, vull que... No esperava que el senyor Alberto Moratal parlara com a portaveu del grup Ràdio Gandia, però bé, s'ha descobert així una miqueta. Vull deixar molt clar que és la primera vegada que el Partit Socialista participa en aquest debat, perquè és la primera vegada en tota la legislatura que se'ns convida a participar. Bueno, ho diu el portaveu del grup Ràdio Gandia. És la primera vegada que se'ns convida a participar, perquè nosaltres, com a grup, com a principal grup de l'oposició, hem assistit a tots els debats, a totes les emissores, a totes les cadenes que se'ns ha convidat, i no hem tingut ningú inconvenient en anar a cap lloc. De fet, avui se'ns ha convidat i així estem. No vam dubtar ni un segon en què havíem d'estar en aquest programa, igual que estem en la resta de programes radiofònics que se fan a Gandia, no només en el grup Ràdio Gandia, també en altres grups d'emissores de ràdio. Jo vaig a posar un incís, Borja, que jo puc garantir-te que he convidat diverses vegades al teu grup. Jo he sigut el cap de premsa del Partit Socialista, a més de ser número 10, he sigut el cap de premsa del grup socialista durant 4 anys, durant tota aquesta legislatura, i puc dir que no he rebut mai la telefonada tal vegada he cridat directa, com he fet en el resto dels convidats, la cridat directa per a que vingui una persona determinada. Bueno, continuem en la matèria, sí, que no hem més començat. No, el tema del debat, com tu has dit, en la meva opinió, va guanyar claríssimament Diana Morant, va guanyar claríssimament, més claríssimament encara l'esquerra. Va ser un debat que es va desenvolupar en els termes en els que nosaltres esperàvem quan vàrem estar un poc plantejant-lo, no? Arturo Torró sempre acaba picant en l'anzuelo, com se sol dir. Es va retratar a ell mateixa com un alcalde amb unes formes i una... falta d'educació molt clara davant dels seus contrincants, mentre que Diana Morant es va mostrar com una persona molt serena, molt sensata, amb una tranquil·litat i una passivitat que la retraten com a
en la meva opinió i en la nostra opinió, clar, l'alcaldessa que mereix Gandia. I després, la companya Lorena va estar també molt incisiva i molt en un to d'oposició, que és el que ha mantingut durant tota la legislatura i que va estar en alguns aspectes en consonància amb el que nosaltres proposem. Segons la teva opinió, Alberto, va cobrir les expectatives aquest debat? Abans de començar ahir, primer que res, jo no faig de portaveu de ningú i, a més, ressaltar el total suport als professionals d'esta casa. Nosaltres creiem que els mitjans de comunicació són plurals, no faltem a ninguna cita, a ningun mitjà de comunicació, cosa que el Partit Socialista, torna a repetir, no pot presumir de lo mateix. Però parlant del debat, el que sí que voldria dir és que nosaltres, des de la nostra visió, des del Partit Popular, el que veiem és que Gandia té un alcalde i té dos portaveus d'oposició per a 4 anys més. I per què dic això? Perquè en tot moment la falta de respecte i d'educació que es va produir al debat va ser manifest, fins la bancada, per així dir-ho, del públic del Partit Socialista i de Més Gandia constantment interrompia a l'alcalde de la ciutat de Gandia i al pròxim alcalde de la ciutat de Gandia, Arturo Torró. De fet, era l'únic que quan l'interrompien es parava. I es parava perquè el que volia era que se'l respetara igual que a la resta de candidats i de la resta de formacions polítiques. Un debat on, la veritat, no vaig sentir cap proposta del Partit Socialista, no vaig sentir cap proposta de Més Gandia, simplement l'atac permanent, l'atac personal contra el que és el candidat del Partit Popular i pròxim alcalde de la ciutat de Gandia, Arturo Torró. En canvi, Arturo Torró va explicar molt detalladament quins són els seus projectes de futur, com és el parc aquàtic, la ciutat agroalimentària, el pla d'ocupació. La gent sap que el Partit Popular és símptoma de sostenibilitat, d'un govern transparent, d'un govern ferm, i en canvi el batiburrillo de l'esquerra es va fer més palès que mai amb les dues candidates, per una banda la de Més Gandia i per una altra banda la del Partit Socialista. En este cas, Laura, tu quina opinió tens al respecte? No, primer dir que he fet bé d'estar així on costa ell. Jo ja venia en intenció de veure llançar-se d'acusacions a uns i a altres. Però que costa que no vaig a permetir personalismes per part de ningú. Jo vaig a posar-me així i vaig a contemplar, no, des d'este costat com és el parlar de coses i tot per solucionar. Però bé, jo crec que les formes diuen molt de les persones i nosaltres a Gandia ja estem acostumats a tindre un alcalde que les perd. Perquè per a defendre les teues idees, no per més cridar, no per més atacar, tens més raó. Lorena ho va fer bé, molt bé, va ser objectiva, va proposar alternatives, va parlar d'un programa realista sense voler prometre coses que sap que no va a prometre, com el PP la passada legislatura, presentant-se amb un programa de l'hora empleo quan el no s'ha creat treball, va parlar com calia, no va insultar en cap moment a l'alcalde, Diana el mateix, va ser coherent, moderada, i el que no vaig a permetre és un insult tampoc de manera directa o indirecta cap a les persones que estaven en aquell teatre, perquè va cridar tant la part dreta com l'esquerra i etiquetar a la gent dient que si aquesta gent parla, crida més o l'altra, crec que és un error i se ho haurien de fer veure des del Partit Popular. Van haver certes queixes perquè un debat no és que una persona tinga 3 minuts i l'altra tinga 2, tot i que hi havia un acord previ, és veritat, però si cregueu que en democràcia és normal anar a un debat i que un candidat tinga més minuts que altres, aleshores és que hi ha darrere una por. Però Laura, permetis-me, això estava pactat, lògicament. No he dit el contrari, però ja comencem un debat que no ens pareix coherent, perquè ha de tindre una persona 3 minuts. Per què necessita una persona més minuts que les altres? Té por? Vam pactar perquè pensem que en democràcia se necessiten aquest tipus de debats i preferíem que hi haguera un debat a que no hi haguera ningú debat. Però hi havia una part que exigia tindre més temps per a parlar que les altres, i les altres en un exercici de neteja democràtica van preferir sacrificar aquest temps i que hi hagués un debat a que la ciutadania s'haguera quedat sense el clàssic debat electoral que s'ha tingut a aquesta ciutat. No, para nada. Jo el que me preguntava era tot el contrari, perquè la oposició tenia 4 minuts per intervenció i el govern tenia 3 minuts. Però és que no són govern i oposició, són 3 candidatures diferents. No, és el govern que està debatint... El concepte democràtic d'igualitat... Si me vais a permitir... Parla com a alcalde, parla com a candidat. M'heu interromput els dos a mi, és que diu que si el permetim, si em permetiu a mi acabar el meu discurs, si creus que un debat és pluralitat, transparència, igualtat, allò que un candidat tinga 3 minuts i altres dos tinguen 2, aleshores és la vostra manera de fer política i jo espero que aquestes eleccions pagueu car, aquesta manca de transparència de la que tu tant fas ús,
de boca cap a fora i després dir, ser capaç que, de dir que és just que en un debat de tres persones una tinga més temps que l'altra. I això és una altra cosa que comentarem. Sempre s'ha fet un debat, un tet-a-tet, un cara a cara, i sin embargo, en esta ocasió han sigut tres persones. Continua. Yo planteo el debate y lo concibo así. Si el resto lo concibe de otra manera, pues que digan la suya, pero lo primero que voy a pedir es que no se me vuelva a interrumpir cuando hable. Yo lo que digo es que la visión que tenemos desde el Partido Popular es que el principal partido, que es el que está gobernando actualmente, tuvo menos tiempo que los partidos que están optando a quitarle esa alcaldía al Partido Popular. Més Gandia y el Partido Socialista estaban teniendo 4 minutos como oposición para contestar a todas y cada una de las propuestas que estaba lanzando el Partido Popular, que estaba ejerciendo de gobierno y que quiere revalidar de nuevo esa mayoría. Y además, en referencia de lo que estaba diciendo Laura, de la bancada de Més Gandia o del Partido Socialista o la del Partido Popular, simplemente los espectadores que vean otra vez el debate, que lo visionen en las redes sociales o que lo visionen de nuevo en Telesafor si es que va a volverse a emitir, y podrán ver claramente que el único que fue interrumpido y el único que tuvo que parar diferentes veces su intervención fue Arturo Torró. Los moderadores llamaron varias veces la atención a la bancada socialista y a la bancada de Compromís porque no había ese respeto hacia la figura de los candidatos. Yo lo que sí que pido y lo que agradecería es que en futuras ocasiones, Arturo Torró tiene muchísimas ganas de debatir y de volver a vencer en debates futuros, que haya un respeto, porque la democracia se basa principalmente en el respeto. Yo creo que los partidos que se presentan ya vociferando, teniendo actitudes hostiles, siendo partidos poco coherentes además en su discurso, poco o nada presentan de nuevo. La izquierda, esa izquierda gris que posiciona a Gandía como una ciudad oscura, anticuada, frente a la ciudad moderna, participativa y transparente que presenta el Partido Popular. Son dos modelos totalmente diferentes y se nota también en las formas y en la educación de las personas. Sapien, pues, la teua opinión, Miguel. Això és perdre el temps. Què vol dir perdre el temps? Estem assistint ara i ho veiem, no? Anem a veure, els debats són per a la ciutadania, no per a ninguna de les bancades, ni socialista, ni Més Gandia, ni Partit Popular. O sigui, la gent que va allí, tots són seguidors dels que van actuar. Aleshores, l'altra cosa seria si fos el públic del carrer, la gent que passa per allí vol entrar, no? Aleshores, cadascú de les tres persones que estan ací donarà la seva visió partidista, lògica i normal, del debat. En quant a guanyadors, així qui té que guanyar és la ciutadania, no té que guanyar ni Lorena, ni Diana, ni Arturo, té que guanyar la ciutadania. Per què? Doncs perquè els projectes estan ahí, venim d'una legislatura molt crispada, l'alcalde, com és l'hora, pot tindre la seva forma de ser. No oblidem que la paraula mafiós no ve del Partit Popular. El primer que titla de mafiós a un alcalde o a un candidat a l'alcaldia no és la dreta. Aleshores, algú t'haurà de fer-se veure també l'educació i la terminologia emprada en altres campanyes i en esta, també hi haurà de fer-se veure. Aleshores, quan a uno ja li posen aquest nom, el lògic és que no te reba en alegria o en música. Per tant, en quant a projectes i propostes, cadascú va fer el seu. Tristament, i vinc dient-ho no en aquest programa, sinó molts, hem tingut una oposició, parlo en termes generals, que no ha estat a l'altura, tal vegada perquè tampoc s'esperava ser oposició, al igual que el govern tampoc s'esperava ser govern. Aquesta oposició no ha dut uns 4 anys, salvo comptades ocasions, unes propostes de canvi de ciutat o de recolzar, encara que no sembli bé, alguna cosa, alguna, per menuda que siga, que hagi fet el govern de torn, en aquest cas li ha tocat al Partit Popular, haver estat molt bé que des de la bancada de Diana Morant o des de Lorena Milbaques, que s'haver dit, això està bé, però jo faria una Gandia millor a Xina. Ara, acusar o voler fer canviar a la gent i dir que n'hi ha més projectes quan hem assistit a un peregrinatge de todos contra Torró, de l'alcalde de los 1000 euros, de l'alcalde mafioso, de l'alcalde de Vir, a mi bimpa, tots els dies. Al final, el ciutadà està fart. Algo passa així. Així no dona la sensació que hi hagi 3 grups polítics que vulguin competir per l'alcaldia, sinó una oposició, en aquest cas l'esquerra, que ataca directament a l'alcalde per com és, per com cobra, per si està embargat, per si no està embargat, i s'oblida de ciutadans
i altre del Partit Popular, que, vist el que està vist, és el que durant els 4 anys ha dut a terme aquest govern i que té moltes més possibilitats de renovar, donat que els projectes la gent sí que es coneix. Ha prestat molta més atenció a com és l'alcalde, a com parla l'alcalde i els projectes que ha fet, que front a aquesta legislatura del todos contra Torró. Un minutet. Volies afegir alguna cosa, Laura? No, sí, jo entenc que Miquel, que treballa o ha treballat per al govern, intenta defendre'l. Jo no vinc així pagada per ningú, és la sort que tinc, sóc una professora implicada en allò que faig. Per tant, no vaig a llançar bestieses, tonteries, que insults, perquè jo crec que així Torró en insults no es queda curt. Les maneres d'ell també són molt importants i no sóc jo qui l'ha tret en els mitjans de comunicació de tot l'Estat per les maneres, per les formes i per aquesta manera dictatorial d'actuar. Que no n'hi ha alternatives, que no proposen. Possiblement és que la gent com tu, que sempre aneu fent reverències a l'alcalde d'aquesta ciutat, no li convé escoltar-les, perquè si bé és cert, nosaltres hem aportat moltes coses que no vull fer cas. I no només nosaltres, perquè com bé has dit tu, en un debat no guanyen els candidats, guanyen les persones. I si és veritat que hem de pensar en aquestes persones, el que hauria d'haver fet el Partit Popular és fer obres parlant amb aquestes persones. No intentar construir i fer coses sense el veïnat i sense les associacions de veïns, que és molt important. Per tant, quan es parla de la tasca que ha fet el govern del Partit Popular, el demana que acabes i jo t'he deixat parlar a tu. El teu partit va fer el Prado. Aquest Prado m'ha costat un pastor, uns milions d'euros, el Prado, el teu partit, el teu, no el meu. Bé, i ara ese partit teu. Quin problema n'hi ha? S'ha arreglat el Prado? Tens algun problema que ha arreglat Arturo? El teu partit li va preguntar als veïns del Prado. Què ha fet durant 4 anys? Jo el pregunto a tu, què ha fet Arturo Torró en 4 anys? On estan els projectes? Li va preguntar el teu partit en 2007, benvingut Prat, a tota la ciutadania del Prado. Li va preguntar als comerciants i li va preguntar a la gent. Als comerciants i a la gent, això t'ho han contat. El que passa és que ara heu de llançar això per a justificar tot allò que heu fet vosaltres al marge de la ciutadania d'aquesta ciutat, com el tema del Parc Sant Pere, que gràcies a la gent que ha eixit al carrer heu tingut que dir para ets que la gent no vol. Hem tingut, no utilitzes el... Heu tingut, sí, heu tingut, perquè així cada un sabem de quina mare i quin pare som. Per tant, li demanem que em deixi acabar. A veure, quins projectes? És que a mi el que em sembla ridícul que un govern, i en este cas li ha tocat al Partit Popular, ben bé ho has dit, si estiguera governant el Partit Socialista diria el mateix, i si estiguera governant el meu partit, en este cas no pot ser coalició, perquè jo ara represento una coalició de tres partits, diria el mateix. És a dir, tens 4 anys per a fer coses i 2 mesos abans de les eleccions comences a fer promeses d'allò que no has fet durant 4 anys, que has fet en 4 anys. És a dir, ara que si parc aquàtic, ara que si ciutat no sé què, però si has tingut 4 anys per fer les coses, quina justificació té que no hagis fet res? Perquè més enllà de refer places, de privatitzar serveis públics, de voler ara cedir a empreses terreny públic per a fer universitats privades en compte de fer convenis amb universitats públiques, que s'ha fet en 4 anys, per a que arriben ara unes eleccions i comences a prometre el treball. Tenies 4 anys per a fer-ho, un poc de seny. Després, quant a les formes, és que justament tenim un alcalde que es caracteritza per anar a un debat com el de l'altre dia i ni siquiera preparar-se les coses, perquè tant fa. I ell, com voleu guanyar unes eleccions? I sigo al carrer i esteu llançant atacs i desqualificacions, que si marxen, que si catalanistes, que si... Bé, perdoneu, però els primers en atacar a les persones sou vosaltres per les seues idees, sobretot el Partit Popular, perquè no respecteu que pensem diferent, i així es pot reunir entre tots, però dir que l'alcalde no insulta o que el Partit Popular no insulta, així jo crec que tots han de fer una reflexió, no només el Partit Popular. Anem fent un repart més equitatiu de temps. Vols contestar per al·lusions o li pregunte a Borja? Pregunte-li a Borja i després, perquè suposo que també m'arribarà a mi, després li contestarem els dos. Anem tancant ja tema, Borja. Tu consideres que aquest debat va fer arribar aquest missatge que vosaltres llançareu a la gent? No als vostres fidels i seguidors, sinó al que el va veure per la tele i que tal vegada estiguera dubtós d'a qui votar fins a l'última hora. És molt complicat quan vas a realitzar propostes i de la bancada d'enfront es burlen de les teves propostes directament, com porten fent durant 4 anys. Jo vull recordar-li a Miguel que fer oposició també és, una part de fer l'oposició és la fiscalització, i fiscalitzar les desfetes que ha fet este govern, que ha fet este alcalde, ha sigut la tasca que hem fet nosaltres. No és una qüestió de si Torró està incapacitat o està capacitat, no és una qüestió de si Torró paga els impostos o no paga els impostos, és una qüestió de que a la ciutadania li importa qui és el seu alcalde.
alcalde, ha de saber de què viu el seu alcalde i, deu de saber què fa l'alcalde en les seues hores de treball. Nosaltres el que hem fet és fiscalitzar, és aportar, vull dir, tu per exemple dius, no he apoyat ningú projecte, per exemple m'ha apoyat el plan d'empleo, fins que s'ha pervertit de la manera en la que s'ha pervertit. Vam apoyar la fira del motor, l'única cosa que li vam dir al govern des del primer moment va ser, perquè el primer any es va fer pràcticament a 3 setmanes de la fira del motor que se feia en Oliva. L'únic que li vam dir va ser intenta parlar amb l'altre municipi de la comarca que fa una fira del motor important i que s'allunyen les dues celebracions de fires del motor. Nosaltres hem apoyat aquelles propostes que hem considerat que eren positives per a Gandia, però hem fiscalitzat i hem atacat i de manera dura i pense que com devien de fer les coses que considerem no només que no eren bones per a la ciutadania, sinó que, com diu Laura, se feien d'esquenes a la ciutadania. Per exemple, tot el tema del retén de la Citroën. Nosaltres considerem que més important que fer un retén de 6 milions d'euros comprant l'edifici d'una persona que era amiga del senyor Arturo Torró era equipar als policies, per exemple, de cotxes molt més decents dels que estan portant ara. Comentant el que estava dient Alberto, sabíem que el Partit Popular havia viscut en una realitat alternativa o paral·lela de Gandia i avui s'ha confirmat que a més també vam veure un debat polític alternatiu o paral·lel al que vam veure la resta de la ciutadania. Nosaltres podem presumir d'haver anat a tots els debats i a tots els mitjans de comunicació que se'ns ha convidat. El que des de luego no podem presumir és de pressionar a mitjans de comunicació i manipular a mitjans de comunicació com ho ha fet el Partit Popular. I per això, presumint de que anem a tots els debats que convida, insistís, avui ens han convidat i avui estem així. Ara, per al·lusions, el toca tu. Sí, el model del Partit Socialista està clar, és Gandia Televisión, ese és un medi de comunicació. El medi de comunicació, com periodistes a dedo, donde solo dicen las bondades del Partit Socialista cuando el Partit Socialista está en el gobierno o de su aliado Josep Miquel Moya cuando era el que estava en coalición con el Partit Socialista. Ese es el modelo de televisiones que quieren para la ciudad de Gandia. No quieren medios de comunicación independientes y plurales. Pero bueno, ahora me va a tocar a mí hablar y dar la opinión sobre lo que vimos en el debate y sobre lo que está sucediendo en la campaña electoral. En el debate y en la campaña electoral se está reproduciendo el mismo esquema que en estos últimos 4 años. ¿Y por qué digo esto? Porque la oposición sigue pensando en ser oposición 4 años más. Porque simplemente se están fijando en el ataque personal hacia el candidato del Partido Popular. Simplemente se fijan en el ataque constante a un gobierno que ha intentado levantar esta ciudad y que lo está consiguiendo. Y en cambio, aún no he escuchado, ni ninguno de los espectadores o oyentes de Radio Gandia escucharon ninguna propuesta, y hoy tenemos la oportunidad de escuchar algunas, ninguna propuesta ni del Partido Socialista ni de Més Gandia. Lo único que hemos escuchado son ataques constantes contra el candidato del Partido Popular y contra su gobierno. Lo que sí que hemos escuchado y lo que sí que han escuchado los ciudadanos, y por eso creo que los ciudadanos salen con una idea clara de quién es el ganador del debate y quién es quien va por delante en las encuestas de cara a esta campaña electoral, es que el Partido Popular y su candidato se han presentado con proyectos que se quieren realizar para los próximos 4 años. Nosotros durante estos 4 años, proyecto que hemos hecho, nos comprometimos a hacer un centro juvenil, lo hicimos, nos comprometimos a hacer el paseo del puerto, si pueden ser tan educados de respetar mi turno, yo se lo agradecería, Borja. Paseo del Puerto, lo hemos hecho. Retén de la policía, lo hemos hecho. Plaza de Les Vies, lo hemos hecho. Todo lo que ha propuesto este gobierno, o el 99,9% de lo que ha propuesto este gobierno, lo ha llevado a cabo. Y ahora para estos 4 años queremos seguir el mismo modelo. Vamos a proponer una serie de proyectos porque estamos en elecciones y toca presentar a la ciudadanía qué es lo que queremos hacer en estos 4 próximos años. Y en esos 4 próximos años tenemos 4 o 5 puntos principales en nuestro programa de gobierno. Y vamos a hablar un poquito de los proyectos que presenta cada partido. El Partido Popular, si se vota el Partido Popular, se vota un parque acuático para la playa de Gandía, para trabajar en el turismo de la ciudad de Gandía. Y eso, si votan al Partido Socialista y a la coalición Més Gandia, ya lo están huyendo ustedes. Risas y desprecios hacia un proyecto de una empresa privada que vendrá a invertir en Gandia muchísimo dinero. También hablamos de universidades, de convertir a Gandia en una ciudad universitaria. La Universidad de Valencia, cederle un edificio público en la calle Tosal, aquí al lado, para que puedan prestar sus servicios y sus másteres y sus clases a estudiantes de esa facultad, de esa universidad, como es la Universidad de Valencia, y que tenga sede ya de verdad definitivamente en la ciudad de Gandía. Y también lo mismo en el edificio Correos, para que la Universidad de Católica pueda traer 1.800 estudiantes a la ciudad de Gandía. También medidas como revisar el padrón. En 15 años no se ha revisado el padrón en la ciudad de Gandía y ha tenido que venir el Partido Popular para que, si gana las elecciones, solicitar al INE que pueda haber una revisión del padrón y poder saber quién está viviendo con nosotros
y quiénes no. Y por lo tanto seguir una política que incida en la seguridad ciudadana. Gandía, les recuerdo, en 4 años ha sido declarada la ciudad más segura de la Comunidad Valenciana por la delegación del Gobierno. Vaya acabando, señor Alberto. Y por último, nos presentamos con un modelo regenerador. Queremos un gobierno transparente, un gobierno participativo. En estos 4 años hemos aplicado numerosas medidas de regeneración democrática y de participación ciudadana y queremos incidir en ello. Ya no basta el modelo caduco del Partido Socialista y de Mes Gandía, esa ciudad gris, opaca, donde no sabíamos y teníamos información. Y frente a ello queremos una ciudad cada vez más abierta, más participativa y donde de verdad los ciudadanos cuenten para el Partido Popular y para el resto de fuerzas políticas. Señor Pérez, ¿pot parlar un ratet? Perquè Laura també vol parlar, i el senyor Micó també. Està bé perquè està intens el debat i són gent jove i això és de nota. Laura, la participació... De veres és que és sí, tal vegada la taula més jove que ha tingut en molt de temps. No serà per tu i per mi. No, jo puja la... vale. El nivell d'edat. En aquest cas, la participació, clar, i jo en això sí que li dono un 10 al bloc o a l'UPB. Per què? Perquè heu sigut capaços de partir com si no haguéssiu estat mai en el govern. O sigui, quan es va obrir en canal la República Argentina per a fer cotxeres, no li es va preguntar a ningú. Tal vegada... No, ho diu la Meroteca, tal vegada... Eres tu, que tens la raó absoluta. No, absoluta no. És més, jo soc el que va assistir al juí, sí, en els edificis de juzgats, per culpa de tot... Tens dret a desinformar, evidentment, i la gent ho ha de jutjar. Jo no vaig a dir més. Va ser jo el que va assistir en sala, a un juí en Gandia, per culpa de les ventes, de la compra, de les cotxers que hi havia. Fins i tot el desaparegut secretari de l'Ajuntament, José Antonio Alcón Zaragoza, va ser cridat a declarar. Perquè vejam com estava el tema de Gomex Cerro Agosa, les cotxeres de la República Argentina que van obrir en canal, i ho entenc que n'hi haurà gent que millor era de Volquers o encara no estava acabant política. No és que jo tinga la raó, és que jo de Salvador Morales Bertó he viscut la política, però això a vegades no caigui bé a molta gent, però no tinc cap problema, perquè la història de la ciutat està en la Meroteca. També quan es va obrir en canal també el Prado, volia obrir el Prado per a vendre, allí estava el cartell i una caseta, quan encara n'hi havia electrodomèstics i una maquineta de xutxeries per allí i es creuava el Prado, en els dos Porges. Al final no es va vendre cap i es va fer el de la República Argentina. És a dir, que la participació en el govern de la ciutat de Gandia ha sigut la que ha sigut, més bé o més mala. Jo vaig reformar la Carta de Participació Ciutadana quan el teu govern, el teu, no el meu, no sé si és que estava en tot o què, i en aquest cas a petició del Partit Socialista. O sigui, jo he treballat en el Partit Socialista i el Bloc en la reforma... Per això, segons el qui paga, vens a defendre unes coses, unes altres, no? No, no, no és qui em paga. És que és molt trist no tindre idees pròpies, és molt trist. És molt trist. Ja? Sí. Gràcies. Un és professional i fa la seva feina. Clar. Jo he tingut un recorregut en això i no em preocupa, no és qui em pague, sinó és el que faig i el que dic. No soc esclau que ningú mana ni acate cap disciplina política perquè no pertany a cap partit polític, ni ho pertany mai. Aleshores... No passa res, és normal, és normal, està bé, està bé. I en aquest cas, les meves idees és la ciutat. Agradarà o no? Perquè, clar, algú no m'ha de fer creure a mi que, igual que l'esquerra, igual que la dreta, tots són sants. No! Que durant la meva vida he vist molts de l'esquerra, molts, que de sant tenen poc. Els de la dreta se les presume, però els de l'esquerra ho saps de la vida. I evidentment, estava o no estava, el que hi ha. I començar, per exemple, la universitat privada. Mira, és que el Partit Socialista me la portava. I què vam fer nosaltres? Ja que parles de Meroteca. Què vam fer nosaltres? No, és que el Partit Socialista portava. Però perquè m'estàs mirant a mi, nosaltres què vam proposar? Què vau proposar? Evidentment, una altra vegada, un conveni a una universitat pública, perquè el que no es pot permetre és que... Jo no estic en contra que Gandia tinga universitats privades, però que se les paguin qui la vulgui muntar. I una altra, és que... Bueno, comences... O vols acabar o puc? No, sí, perquè si no m'aclaré. Vale, després... Un minut per a fer un llapart. El que jo continuo dient és que un grau en una universitat catòlica ascendeix ni més ni més a uns 40.000 euros. Jo el que vull és que este govern faci convenis en la Universitat de València i aquests graus estiguen en la universitat pública, que ja no són 40.000 euros, perquè han d'estar en la privada. Després, pel que dius de sants, jo evidentment sé que sants n'hi ha en tots els llocs on no hi ha, però tu has vingut ací a atacar a l'oposició. No estàs venint de fa molt de temps a parlar bé de cap partit de l'oposició. Per tant, a tu t'està pagant algú també per defendre les teues idees. I com jo estic en un partit i estàs atacant-me a mi, m'he de defendre. I vens ací a dir que si 20 anys darrere, que si 20 anys... que és una manera de tapar tota la gestió nefasta que està fent el PP en aquesta ciutat.
perquè si no, no ho entenc, perquè dia abierto moratal de propostes, en primer lloc, ho hem dit, cal una auditoria pública, perquè jo no entenc que s'estagin fent propostes que no tenen ninguna rendibilitat econòmica sense saber la despesa de l'Ajuntament. Si tu no fas una auditoria pública i expliques el deute i expliques com s'ha triplicat per 4, perquè vos recorde que en el 2008 el deute de l'Ajuntament era de 80 milions d'euros. En 8 anys s'ha multiplicat per 4. Actualment el deute és de 320 milions d'euros. El govern, en 8 anys. Exactament, els mismos que quan entramos. T'estic dient que estava en 80 milions d'euros i el PP l'ha duplicat i en 4 anys s'ha triplicat per 4. Per tant, ja m'explicareu a mi... És que estan los informes de l'interventor i són públics. Per això no s'han aprovat... A veure, per favor, ja acabe. No diguen mentires. No s'han aprovat els pressupostos. En majoria absoluta. Multiplicar per 4. En un govern del PSOE després del PP, que esteu... Si heu pujat els impostos per a poder fer front a les bestieses que esteu fent propostes. Eixa auditoria pública, perquè sense saber quants diners n'hi han, no es poden fer projectes ni es poden fer promeses. Per això es vau presentar a un programa prometent empleo i no heu pogut fer-ho perquè s'heu preferit gastar els diners en esdeveniments i en concerts i comprant les Citroën. Segona proposta, el que cal en una ciutat com Gandia és creure l'estat del benestar i fer i garantir una renta mínima a les persones. No crear un pla d'ocupació, només tenen faena gent que després serveix per a fer campanya en el Partit Popular. Tercera proposta, tercera proposta, tota la gent vol treball, cal un pla d'ocupació més ambiciós, però per a fer aquest pla d'ocupació el que no es pot és malgastar els diners, el que no es pot és tindre un govern de la Generalitat Valenciana que no es preocupa per l'autofinançament valencià, està fent retallades que lleven llocs de treball a moltes persones i que després tampoc s'ha invertit en el corredor mediterrani per a generar economia o fer el tren Gandia-Dénia. I quarta proposta, 4 anys per a saber quin ús havia de tindre el vell hospital, 4 anys per a saber què es feia en el barri de Roís de Corella, un hospital públic que és d'ús sanitari, ha de continuar tenint ús sanitari perquè el seu govern a nivell autonòmic ha fet retallades en sanitat i està 6, 10, 2 anys per a fer-te unes proves que el poden salvar la vida en un hospital. Si un hospital és d'ús sanitari, el que s'ha de fer més enllà de prometre que si centres comercials en un hospital, que és una cosa greu, és dotar aquest hospital de contingut sociosanitari. Bé, tenim que passar una brevíssima pausa de pel mig i després sí que parlarem de propostes, però no són les de l'hospital, de prou més. Tornem a seguida. Bé, tornem amb tots vostès. Borja, posarem punt i a part al debat, o punt i final al debat, i anem a entrar, com bé comentava Laura, en propostes, perquè són moltes les propostes que vau fer, vau dir en aquest debat, i a mi particularment m'agradaria que començàrem, perquè ja s'ha parlat de que els dos, en aquest cas, partits d'esquerres, esteu d'acord que el vell hospital vagi destinat a ús sociosanitari, vosaltres concretament a crònics, però en matèria de turisme, què és el que aportaria en aquest cas el Partit Socialista? Nosaltres el que considerem en turisme és que és un dels principals motors econòmics d'aquesta ciutat, juntament amb el comerç, però hem oblidat altres sectors, com per exemple l'agricultura i com la indústria, que sobretot aquest darrer és un dels principals generadors de llocs de treball a nivell nacional, i així en Gandia no és que s'hagi abandonat, és que algunes de les principals indústries han tancat les seues portes o han hagut de fer expedients de regulació d'ocupació perquè no podien abordar les nòmines. Nosaltres el que proposem en el turisme és canviar el model turístic, perquè hem perdut aquesta senya cultural que tenia Gandia, aquest atractiu com a ciutat cuna dels clàssics, cuna de la família Borja, per a ser la cuna del de Gandia Shore, de Ilenia, Labrador i companyia, no? Entonces nosaltres el que apostem és per un canvi de model que intente tornar a portar a la ciutat un turisme de qualitat, un turisme cultural i que posi en valor els recursos mediambientals que tenim. Però a mi em fa gràcia quan els companys del Partit Popular diuen que no tenim propostes. Nosaltres proposem, a part de l'antic hospital, que com tu has dit, crònics, i no només crònics, també urgències, centre de salut per al barri de Roís de Corella, un edifici multiusos per a que associacions vinculades al món sanitari
puguen ocupar, puguen tenir unes oficines, uns pisos tutelats per a que els familiars de les persones que estiguen ingressades com a malalts crònics puguen tenir un lloc més econòmic que un hotel per a poder quedar-se. També presentem la protecció de la platja de la Uir relacionada al tema del turisme. No volem que es posi formigó en la platja de la Uir, no volem tampoc un càmping en la platja de la Uir, volem una Uir que siga públic i que siga per a ús i disfrute de la ciutadania. Presentem també una ciutat lliure de desnonaments i on es garantisquen principis bàsics com la llum i l'aigua a totes les famílies. Presentem les escoletes públiques, universitat d'innovació, rutes saludables, protecció dels animals, ampliació de l'IES Ausiasmar, ixa que prometia el Partit Popular fa 4 anys i que no va fer, reforma del Cervantes, ixa que prometia el Partit Popular fa 4 anys i no va fer, mantenir i millorar el pla d'ocupació, que avui hem vist que s'ha pervertit fins al punt de que persones que han treballat en el pla d'ocupació són les persones que avui estan fent campanya pel Partit Popular i amb la vergonya de que no ho fan ni tant se valen la camiseta blava. Ho fan amb una samarreta de consulting, convidant i sortejant entrades per a un pla, per a un parc aquàtic que no només no és una realitat, com diu el Partit Popular, sinó que no existeix. No n'hi ha terrenos, l'inversor que anuncien és una empresa que està al borde de la quiebra i és un model turístic, és un model econòmic, que és el que el PP ha portat a la Generalitat Valenciana durant 20 anys i ens ha portat on ens ha portat. Fórmula 1 està en la Fiscalia, la Ciutat de la Luz està investigada per la Unió Europea, Terra Mítica també estan els juzgats i la Ciutat de les Artes i les Ciències només cal anar a veure-la per a veure com està. Només acabar una cosa, universitat, nosaltres apostem per la universitat i apostem de veres, perquè precisament en el terreny on vostès volen fer un parc aquàtic, nosaltres el que volem és que la universitat cresca, i cresca per aportar treball de qualitat, per aportar investigació, per aportar innovació. I universitat, n'hi hauria que parlar a la Universitat de València, perquè estan un poc enfadats per el fet de que vostès, sense avisar-los absolutament de ningú moment, han trencat un conveni que s'havia signat en ells per accedir-los a l'edifici de Correus, i de moment els han deixat sense res. Nosaltres, en canvi, teníem aquest edifici, els vam dir en un primer moment que aquest edifici per als estudis havia de tombar, mantenir la façana que està protegida i fer-lo de nou per dins. Vostès han estafat a la Universitat Catòlica. Els han dit que en 3 milions allò està reformat i allò en 3 milions no costa ni tant se val enderrocar tot l'edifici de Correus. Per tant, parlar d'universitat després de 4 anys de ningunets al sector educatiu em pareix una falta de respecte per a la ciutadania i per al sector educatiu. El que passa és que jo volia anar tocant aquests punts un a un, però bueno, ja te'ls has menjat tots. Suposo que tens molt que contestar. Muchísimas cosas. No me queda claro si al final hemos estafado a la Universidad Católica y por lo tanto hay un negocio rentable para los ciudadanos de Gandía porque tendrán con un coste ínfimo una universidad de altura, o al revés, hemos regalado a la Universidad Católica de Valencia un edificio, ni una cosa ni otra. El edificio de Correos tendrá un convenio con la Universidad Católica para que realicen la reforma y además paguen un canon, es decir, un canon arrendaticio, un contrato de alquiler, para que todos los años tenga una renta a favor del Ayuntamiento de Gandía. Es otra forma de obtener ingresos para la ciudad de Gandía, es otra forma también de que los comerciantes y las cafeterías de la zona reciban ingresos. Todo ello sin renunciar, vuelvo a repetir, que la Universidad de Valencia, aplicando el mismo modelo, tenga el edificio de la calle Tosal, todo en su conjunto para las instalaciones de la Universidad de Valencia. Recapitulando y comenzando por el principio del todo, que era cuando hablaba sobre el barrio de Roix de Corella y la apuesta del hospital, este partido, el único partido que ha presentado un concurso de ideas, tanto para técnicos como para vecinos, ha sido el Partido Popular. De él ha salido un proyecto ganador de tan solo 14 millones de euros frente a propuestas de 40, 50, 60 millones de euros que presentan Compromís y el Partido Socialista, que no sé de dónde lo van a pagar, porque ni las consellerías pertinentes ni el Ayuntamiento de Gandía pueden afrontar esas barbaridades ingentes de dinero. Y en ese nuevo edificio que vamos a plantear habrán usos sociosanitarios, habrán galerías comerciales y habrá una extensión amplia, ajardinada, para que los ciudadanos puedan disfrutar de una ciudad algo más abierta, de un barrio más atractivo y por lo tanto mejorar los servicios del barrio de Roix de Corella. Por lo tanto, desde el primer momento el Partido Popular ha trabajado para presentar un proyecto. Todo eso lleva tiempo, pero los que no empezaron a trabajar en su día y estaban en el gobierno de la ciudad de Gandía eran Compromís y el Partido Socialista, porque creo recordar que desde principios del 2000 se iniciaron ya las obras del nuevo hospital, ahora una realidad gracias al Partido Popular. Y parte de la deuda, para recordarle a Laura Morán, porque ellos también han sido cómplices de la barbaridad que tendremos que pagar todos los ciudadanos, no solo los que estamos hablando ahora, sino los hijos y los nietos, se deben a obras faraónicas que también impulsó el grupo del Bloc y que han dado como fruto pues infraestructuras caducas, mal hechas, como voy a retratar ahora. El Centro Deportivo del Grau,
O sea, el Moya fue uno de sus máximos exponentes, fue este edificio, que el agua ahora no calienta la piscina como debería, las instalaciones están hechas un asco, el concesionario se tuvo que ir y tuvo que entrar empleados municipales a rescatar ese edificio para que los ciudadanos pudieran disfrutarlo, el Teatro Serrano cuando entramos tenía goteras, déficit de gestión, el Prado cuando entramos tuvimos que repararlo, llovía más dentro que fuera. Es decir, esos son algunos de los proyectos que llegó a tocar esa área, donde algunos de su partido sí que estaban de asesores cobrando más de 50.000 euros sin la titulación requerida. Cobraban, no, para nada, para nada, para nada, para nada, para nada. Con lo que cobraba, con lo que cobraba, perdona, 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 no vas a tolerar, no vas a tolerar, perdona, Laura, Laura, perdona, Laura. Ya estaba de mentira, que el seu asesor cobraba el mateix. Ya estaba de mentira. No, porta les nòmines. Hombre, pues mira, todos los ciudadanos que quieran ver si tengo razón o no tengo razón. Vamos a ponérselo fácil para el espectador. Que cobraban que se meta, vamos a hacer un ejercicio de coherencia política y de imparcialidad máxima. Todos los ciudadanos que tengan alguna, duda sobre los sueldos que cobran los asesores del Partido Popular, que son muchos menos, que son muchos menos y son los justos y los necesarios, claro, que los que había en la etapa que gobernaba el Bloc, en esa época que tuvo la Concejalía de Urbanismo, claro, que se metan en el boletín oficial de la provincia, claro, y tecleen los nombres, por ejemplo, de Milbaques. Claro. Que ahora es la que se presenta como la ley de la buena gestión, cobrando más de 50.000 euros. Y ahora si me dejas, por favor, Laura, no, es que no vas a ahora si me dejas, es que no vas a tolerar, el que no vas a tolerar es que es solapeo, que lo miren los ciudadanos, que lo miren los ciudadanos en el boletín oficial de la provincia, ahora contestaré, no preocupes, que lo miren los ciudadanos, que a mí no me paguen. ¿Has acabado, Alberto? ¿Puedo continuar? Puedes continuar. Acabo porque me han interrumpido. En cuanto a lo que estábamos hablando de apuestas, por ejemplo, por el turismo o por la agricultura, por introducir algunos temas y por lo menos los espectadores que nos están escuchando sepan de las propuestas de los partidos políticos frente a los ataques personales. El turismo que ha presentado el PSOE y el Bloc durante estos 28 años ha sido lo del paseo, playa y pipas. Ese ha sido el turismo y la realidad que han vivido los hosteleros, los comerciantes, los que tienen restaurantes, los que tienen negocios en la playa de Gandía. Ese ha sido el turismo y la apuesta del Bloc y del Partido Socialista, el de paseo, playas y pipas. Frente a eso hemos trabajado muchísimo para levantar una ciudad que iba hacia abajo, ¿vale? Por lo visto vosotros os habéis dedicado a ver Gandía Shore mientras nosotros estábamos trabajando. Fuera hacia arriba. Por ejemplo, la realidad del Club de la Mota, un parque esencial, céntrico de la playa de Gandía, estaba hecho unos zorros. Ha tenido que venir el Partido Popular para, con el plan Confianza, ese plan que vosotros queríais utilizar, perdona que te conteste, ese parque que vos, ese plan Confianza que vosotros queríais utilizar íntegramente para un tranvía, nosotros lo hemos destinado a 16-17 proyectos de ciudad. Tenemos en marcha también, y está a punto de finalizarse, el auditorio de la playa de Gandía. Una playa como la de Gandía no podía contar con una infraestructura como la del auditorio. Ha tenido que venir un gobierno del Partido Popular para que eso sea una realidad. Pero es que cuando hablamos de industria y de agricultura, sectores muy importantes para el Partido Popular es el único que ha presentado propuestas. Yo aún a vosotros no os he escuchado ninguna. El Partido Popular presenta una ciudad agroalimentaria que incide en dos sectores básicos, la industria y la agricultura. Solo Tudela y Jerez son las que tienen ciudades agroalimentarias y Gandía tiene una ventaja frente a esas ciudades. Tiene acceso directo, ahora nada más este acabado gracias al Partido Popular, el acceso sur al puerto. Tiene acceso directo, por favor. Tiene acceso directo al puerto. Todo ese sector es un sector en auge que queremos aportar. Que vosaltres heu abandonat durant 4 anys. Perdona, si me dejas acabar, que he sido seguramente el contertulio al que más habéis interrumpido esta noche. Els socials ecològics que vam posar nosaltres en marxa i que vosaltres heu abandonat per complet durant una legislatura. A veure, l'ordre serà el següent. Acabis, Alberto, Laura i Borchi. Després, Miguel. I otra de las patas, la formación para jóvenes agricultores, el Centro de Desarrollo Agrícola, un centro que dedicaremos en el Torre de Espares, un edificio que vosotros comprasteis y que no ha tenido ningún tipo de uso hasta ahora. Nosotros vamos a proyectar y darle uso en una zona importante agrícola de la ciudad de Gandía para que jóvenes puedan recibir la formación adecuada, se pueda investigar y se pueda avanzar en nuevas prácticas para que la agricultura de Gandía sea mucho más eficaz. Y ya por último, quiero acabar, este gobierno va a incidir en el plan de empleo. Algunos lo critican, algunos no están de acuerdo, pero este plan de empleo ha dado la oportunidad de trabajar a más de 2.700 personas de la ciudad de Gandía.
raro sería, y eso lo diríais, lo decís vosotros, que todos sean del Partido Popular, porque conozco unos cuantos que son del Partido Socialista, pero nosotros no entramos en ese tipo de guerras de quién es y quién no es. Nosotros hemos trabajado para que todos los ciudadanos de Gandía, independientemente de su ideología o de su origen, tenga trabajo en la ciudad de Gandía. Y por último, la renta de emergencia. Este ha sido el único gobierno que ha aumentado la renta de emergencia en la ciudad de Gandía. Por lo tanto, lecciones las justas, este gobierno ha puesto en vereda a la ciudad de Gandía, la ha puesto a caminar hacia adelante frente a propuestas del insulto, de interrumpir a los contertulios, de interrumpir al alcalde, de trabajar y de menospreciar al resto de los ciudadanos de Gandía. Ahora sí que vaig a ser inflexible en el temps perquè entrem en reacte final. Laura, per favor, màxim 3 minuts per a contestar a Alberto o per a dir el que tinguis que dir. És que a veure, el que no es pot fer és vindre així i llançar desinformacions i mentides. Així el govern del Partit Popular té el màxim de dedicacions exclusives de la democràcia d'esta ciutat, cobrant uns sous desorbitats després de ficar regidors no escrits i de tindre una empresa i iniciatives públiques de Gandia a recol·locar d'endollats del Partit Popular. Per tant, en aquestes coses també hi són les mínimes. L'altre, el model de plaça, és que jo crec que el Partit Popular viu en un món alternatiu o diferent, perquè aquest model d'alcohol l'ha, sobretot, ha desenvolupat aquest model. La gent es coneix i si preguntes per Gandia, alcohol i Gandia això, i això ho ha fet el Partit Popular. És veritat que aquesta platja sempre ha hagut d'anar de festa, però perdona, la inversió en matèria turística que s'ha fet a la platja de Gandia i que ens coneguen com la ciutat del Gandia això l'han sigut ells, han embrutat la imatge de la nostra ciutat, que no és qualsevol cosa. Volen propostes turístiques. És que no s'ha anat ni siquiera a la Universitat Politècnica, on hi ha un grau de turisme, en gent que fa projectes meravellosos promocionar el turisme. És veritat que ens han fet coses bones en matèria turística, esdeveniments durant tot l'any, però la imatge lamentable que tenim de la platja l'han fet a ells, que van portar un programa que som la vergonya de tot l'estat espanyol. Després, resulta curiós que retraguen lo del Grau i Prado cada vegada que no tenen arguments per defendre allò que estan fent. I les propostes que facin ara, però si han tingut 4 anys per fer-les, una ciutat agroalimentària, 4 anys per fer-la i la fas ara, què el penses? I anem a pensar que la vas a fer regalant tíquets per a també un parc aquàtic fantasma. No hi ha diners, és mentira. Nosaltres, clar que hem fet propostes. Volem fer una escola de llaurador i incentivar els nostres agricultors. No s'ha fet. Així s'abandona l'agricultura, el nostre teixit tradicional. S'han oblidat del comerç xicoter dels carrers. Només pensen en construir i especular el model de destrucció del territori, que si camps de golf, que si construir en la UIR, que si Sancho Llop. No sé quins interessos té el Partit Popular en el Sancho Llop, que tot va parar allí, la gent que faci una idea. Però aquest model de destrossa del territori, de construcció s'ha d'aturar, s'ha de crear treball, però s'ha de buscar altres alternatives i analitzar entre tots per què el model del seu estimat Camps, que ara no està en política, o el model de Rus, aquest model no va endavant i damunt ells ara estan implicats en casos de corrupció. Aquest model no l'anem a defendre des de més Gandia, per molt que diga Alberto i comencen a llançar desinformacions. Nosaltres creguem en l'economia productiva, però l'economia productiva és aquella que crea treball a llarg termini. No pan per a avui, hambre per a mañana. Això és el que s'ha de fer. S'acaba, per favor, 30 segons. Borja, volies afegir també alguna cosa? Sí, no, la realitat que ha pintat el senyor Alberto Moratalla, torna a repetir, és una realitat paral·lela. Parlava del model que vol aplicar a la Universitat Catòlica. És el mateix model que van aplicar al Col·legi Anglès que s'ha instal·lat en l'antic CSICOM. Els regalen un edifici públic, els cobren un lloguer. Sap quant de temps fa que el British Council... O lo regalamos o le cobramos el alquiler. No, no, sap quant de temps fa que no paga el lloguer dels edificis que tenen en el Sira i en Xàtiva al British Council? Vaig a preguntar-li o el Sira i Xàtiva, perquè no paguen el lloguer. Així veurem si paguen el lloguer. La realitat que ha deixat el Partit Popular en 4 anys en Gandia, a part de promeses incomplides, és de més de 600 parats més en 4 anys, mentre que si veus la gràfica de la resta de municipis de la Safor, l'atur ha baixat, així ha pujat, ha deixat, i això és més greu encara, més de 3.400 llocs de treball que s'han destruït, perquè parlem de l'atur, i l'atur és gent que està enregistrada com a persones que no tenen treball, però quants llocs de treball s'han destruït en Gandia? Són més de 3.400 persones que ja no estan enregistrades en la Seguretat Social, que se n'han hagut d'anar a l'estranger a buscar feina, i els iaios i els pares d'aquestes persones i els joves saben a què m'estic referint. Estic parlant de més de 200 milions d'euros en deute, que on han anat a parar? Perquè ells parlen molt de l'herència rebuda. L'herència rebuda
en deute a bancs era de 100 a 100 milions d'euros, en deute a proveïdors, per molt que ells diguin 60, eren uns 20 i pico, 30 i pico, perquè la resta s'ho van gastar ells en 6 mesos. Però, de tota manera, el nostre deute estava en les escoletes, estava en la reforma del passeig, estava en la reforma del Parc del Tirant, estava en la reforma del Prado, estava en la reforma de la Vila Nova, estava en la reforma de la Vila Nova. No, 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 estava en totes les obres, està en el carrer. El deute que va quedar al Partit Socialista està en el carrer. On està el deute que ha creat el Partit Popular? Està en el Facebook de l'alcalde, estan les fotos de l'alcalde en la Pantoja, estan les fotos de l'alcalde en Julio Iglesias, estan les fotos de l'alcalde en els toreros que han vingut a fer corregudes a Gandia. Gandia, després de 4 anys del Partit Popular, és la ciutat que pitjor paga els proveïdors en tota la Comunitat Valenciana. Els proveïdors, això és que vostès estan defendent quan estaven en l'oposició, això és que abans cobraven dins del terme legal i que ara cobren a 100 dies, i que ara cobren a 100 dies. Sap el que va dir la gent pel carrer? Sap el que va dir la gent pel carrer? La gent pel carrer mos diuen, quan vegau a Torró digueu-li, Arturo, paga lo que debes. Paga lo que debes. Per què? Perquè hi ha moltes empreses ahí fora que estan tancant la persiana. Per què? Per la mala acció del Partit Popular. I si no, només cal anar al barri de Roís de Corella. Han abandonat el barri de Roís de Corella i allí hi ha molts comerciants que ja han tancat la persiana. I sap què feien nosaltres? En 2010, l'observatori, això és que, això que vostès també han abandonat, perquè de participació i transparència vostès en tenen ben poc, l'Observatori va fer un estudi on ja es concloïa que més del 80% dels comerços i veïns de la zona de Roís de Corella volien que l'edifici de l'antic hospital seguís sent d'usos sociosanitaris. I vostès han passat pel forro el que deia aquest estudi. Ja han estat 4 anys sense fer absolutament res. Perfecte. Miguel, per favor. Clar, són moltes coses i està animat el debat. En respecte del tema, per exemple, de Borja Micó de l'Observatori, d'acord, però en l'any 2011, eleccions... Ja manava el PP? Any 2011, mes de maig, eleccions, agarres programes electorals, igual com ningú li importava un ràmano a l'hospital. I tots sabien que el 2007 s'havia ficat la primera pedra. Però jo remet a la hemeroteca, que miren els programes eixos dels partits polítics i veuran com a ningú li importava res de Corella. Tots tenien projectes per tant, l'hospital. No, no, no estava. Fins i tot el Partit Popular, l'altre dia vaig estar revisant un altre punt que no han complit. En quant a bloc, a Compromís més Gandia, no? En aquest cas, d'acord? I jo ho he dit. Insist, m'agradaria que no marejareu més a la gent perquè som més Gandia, així que, per favor, Compromís més Gandia, eviteu-ho, perquè vale, ja sabem que voleu confondre la gent, però un poc de respecte. Volem, no, pues més Gandia, i si no, pues Compromís, Esquerra Republicana... Sí, però dins tots els partits, no marejeu més. Vale. Entonces, pues, més Gandia. Més Gandia, és que clar, no puc parlar de més Gandia perquè això és... No. Però no barreges els conceptes. El Compromís va tindre la gràcia de dir, i ho hem sentit així, no? Que sap que els 4 últims anys i els 4 últims anys... Algunes xifres del 2007, crec. No, no, he donat de 2008 i de 2013. Sí, sí, és a dir, dos legislatures. Les últimes dos. Que listos són, que listos. És que no els voleu donar les dades. No, el Bloc mai ha governat aquesta ciutat. Mai. Sí, sí, dos legislatures. Dos legislatures que és... És que jo no ho he negat. Són els 4 del Partit Popular i els 4 del pacte de socialistes en la dreta de... Que jo no he negat que no hagi governat. Per carrere cap. Entonces, diu, és que tires mai a hemeroteca, no és que és de Xina. No se pot criticar moltes vegades? O sí, això, cada ús lliure de la universitat popular, privada o pública, i portar els xiquets al privado. Mireu, hi ha un poquito de por favor. Però bé, això cada ús lliure de fer el que no la gana. I això no em clavaré, però hi ha que ser coherent quan es diuen les coses. Ara resulta que aquesta ciutat, la culpa només la té el PSOE, perquè el Bloc, Compromís, o en aquest cas ja més Gandia, no ha governat mai. No. Quan parlem de la UIR, anem a veure, la UIR volem formigó, formigó, però la UIR és teu, és vostre. No, la UIR té els propietaris, que val 400 milions d'euros pagar-los. Qui s'ha de treure, tu o jo? Clar, hi ha que comprar-ho a la UIR, per fer alguna cosa a la UIR hi ha que comprar-ho. Però 6 milions per a la Citroën de l'amic de Torro sí que hi ha, no? Mira, espera, tu, els 400... Ah, 6 milions per a la Citroën sí que hi ha. Els 400 milions d'euros s'ha de treure algú de la butxaca. Vale? Entonces, l'edifici de la Citroën o el retén de la policia, això retén que molts governs, antes de Plataforma, molts, havien promès, perquè des de l'any 2000 i fins i tot des de l'any de Pepa Frau, es demanava un retén. I anava primer en un lloc, després el canviaren a la zona Roig de Corella. El retén valia 5 milions d'euros. Però ara ven la marca Citroën. Pues bien, que si s'ha canviat, que si este, que si és amigo o no és mío, que si le compra los ataúdes a Torró. Al final, el que volen veure és a Torró dentro de l'ataúd. Però tiempo al tiempo, a cada ús se'n va quan li toco. Però en este cas, el retén valia 5 milions. És que este del Citroën val 6.
Però anem a veure, així no ens preocupa que la policia local de Gandia faci la seva feina i estigui en les millors condicions possibles, perquè quan en altres governs es va denunciar la insalubritat que hi havia en el depòsit municipal carcelari, però no van haver manifestacions. En l'Agüir, quan s'aprova el Pla d'Ordenació Urbana 83, s'aproven aquestes normes que es pot construir, en l'Agüir es pot construir. Qui enganya aquí? El ciutadà té que clar que en un país es pot construir en l'Agüir, diu demà, encara que estiguem en eleccions, demà. Nosaltres no hem construït. No, però es pot construir, es pot construir el propietari. Hem construït. Però que tu tens terrenos allí per construir. No, però nosaltres governant hem construït. Però que tu tens terrenos. Un govern del Partit Popular per construir. Però que tu tens terrenos per construir si vas aprovar el Pla de General d'Ordenació Urbana el 83, que ja està veu. La Unitat del Poble Valencià va aprovar construir. Que no hem construït, ho hem preservat. Però va aprovar construir. No enganyes tu, hem preservat l'Agüir. Però és teu per preservar. No, però així ha passat l'època del boom, on el Partit Popular s'ha cansat d'enrajolar la costa valenciana i la platja de l'Agüir segueix ahí. Però perquè els propietaris han volgut, perquè l'autorització està... Si fos per el PP no seria. Suposo que els propietaris hauran volgut mantindre la platja verge quan fa 6 anys, 10 anys, s'haguera venut més cara del que es ven ara. No, la platja verda no. Tu presentes un país i pots vendre-lo, perquè la UIR no és de tots, és dels propietaris. I digueu-ho clar, hi ha que comprar la UIR. Estarem o no d'acord? Teniu un tracte de favor que pagar i aquestes coses, no? Estarem o no d'acord? Perquè n'hi ha un propietari massiu i uns 99 o 100 i pico propietaris menuts. Estarem d'acord o no? Segurament sí, en preservar la UIR, lògicament. Però diguem-ho clar, hi ha que comprar-lo, perquè l'IBI, que els governs anteriors estan cobrant-li a aquests senyors IBI, que lo paguen religiosament, se li tindrà que devolver si se l'expropies o se lo compres. Entonces, és a dir, si tots volem una UIR, però volem una UIR ple de merda, perquè la UIR està ple de merda, segurament la culpa té el Partit Popular, perquè la merda s'ha acumulat en els 4 anys. Burro, Arturo Torró, deixar la merda allí. Bé, un minut. És que tenim un minut ja cada un perquè entrem en recta final. No, m'encanta aquesta estratègia de Miquel de fer que el Partit Popular, però després dic tonteries per a que la gent es pense que no treballa en benefici d'ells. Però bé, l'Agüir, nosaltres tenim una clara aposta. Nosaltres tenim una clara aposta per preservar l'Agüir, no anem a consentir, de fet, no ho hem fet durant... Tu pots dir mentides, les amolles i en pau, i no vols que interrompa quan les fes. No, és que les estàs dient tu. Les esteu dient vosaltres contínuament. Esteu perdent el minut que vos correspon, per favor, Miquel. Després del teu minut em contestes. No, no estic disposat que digui mentides, ja no vols la mateixa. És la meva opinió i l'has de respectar. Jo no he dit ninguna pintura, he mentirat, he dit la meva opinió. Jo no estic treballant pel Partit Popular, que te quede clar. Que te quede clar. Explica-li-ho a la gent, que tots et coneixen. Dit això, Laura, el minut que em queda, per favor. Utilitza-lo. Treballant directe o indirectament? És que no entrem en personalismes. Bé, és la meva opinió. Vale, però entra en... I aquell fa ús de la hemeroteca, quan només li interessa a ell, jo també la faig. Val? Nosaltres tenim clar que volem preservar-la avui, però no per res. A veure si és que el PP no ho entén. És que tenen un model d'ordenació del territori que és un fracàs, que s'ha portat a aquesta crisi. No sé si ho saps o t'ho he de recordar jo, que possiblement soc més jove que tu i m'ho has tirat encara, però tinc més trellat. Perquè jo sí que tinc clar que no vull més destrossa, que vull economia productiva, que no vull que s'especuli en Sancho Llop, que ja està bé, que pareix ser que tots els regidors, no només del PP, tinguin terrenys allí, de casualitat, la ciutat agroalimentària allí. Després, edifici de la Citroën, clar que volíem un retén. Que casualitat que es compri un edifici a un amic del senyor Torró. No n'hi havia més llocs, veritat, no, havia de ser un amic del senyor Torró. I jo crec que la gent està farta d'aixa política. Està farta del clientelisme, de l'enxufisme, de les mentires, de la poca transparència, de que es gasteu els nostres... i de que el Partit Popular es gasta els nostres diners en bestieses. Perquè després no n'hi ha renta mínima de garantia social. Però després es crea un pla d'ocupació i és només per enxufats. Perquè la gent vol una casa i no que la desallotgen d'aixes cases mentre hi ha governs que no fan res per parlar en els bancs per a aquesta gent no se'n vagi al carrer. No, i la gent vol també educació pública i de qualitat, i no volen graus que no es poden pagar de 40.000 euros fent de l'educació un ensenyament elitista. Alberto. Sí, parece que lo de la playa de la UIR, esto haya sido una novedad del Partido Popular y en el 83 cuando se aprueba el plan de ordenación urbana, que se recalifica todos esos suelos, que eran unos suelos rústicos, agrícolas, que eran verdes, se recalifican como urbanos. En ese momento, Unidad del Pueblo Valenciano, que es el bloque actual, que es el compromiso actual, que en el día de mañana será el mes Gandía de la próxima legislatura, en ese momento no se lo plantearon el construir un parque público para todos los ciudadanos. Yo creo que lo tenemos claro, frente a un modelo caduco del Partido Socialista y del Bloc Compromís, que lo único que plantean es esa ciudad del ataque constante hacia periodistas de esta casa, hacia el Partido Popular, hacia toda aquella gente que cuestione sus posicionamientos, está el Partido Popular. Y el Partido Popular, y resumo, ha logrado
presentarse a estas elecciones con 5 puntos fundamentales. Y los vuelvo a repetir y los vuelvo a insistir porque somos el único partido que nos presentamos con propuestas claras para que la ciudadanía lo sepa. Si el Partido Popular gobierna, habrá plan de empleo local. Si el Partido Popular gobierna, habrá parque acuático en la ciudad de Gandía. Si el Partido Popular gobierna, habrá ciudad agroalimentaria para potenciar la industria y la agricultura de nuestra ciudad. Si el Partido Popular gobierna, llevaremos a cabo la revisión íntegra del padrón municipal. Y si el Partido Popular gobierna, Gandía será una ciudad culta, universitaria, con la Universidad de Valencia y con la Universidad Católica de Valencia. Ya no tenim temps per a més, Borja. El que ha caducat no és el model ni de Més Gandia ni del Partit Socialista. El que ha caducat és el govern del Partit Popular, que té la data, com els iogurts, en l'etapa de 24 de maig. Són 10 dies només, Alberto, 10 dies. Nosaltres no portem propostes faraòniques, nosaltres no portem megaprojectes, nosaltres no prometem el que sabem que no anem a poder complir, com el Partit Popular. Nosaltres el que proposem és un govern de transparència i claredat, que és el que demana la ciutadania, que se sàpiga, només amb un clic en l'ordinador, en què se gasta cada euro. Cada euro, no que costen els projectes, no que cobren els regidors, no que cobren els assessors, sinó tot. Saber en què es gasta cada euro, des dels bolis, els papers, la tinta dels ordinadors. El segon punt són primer les persones, perquè pensem que els pocs diners que puguen haver en l'Ajuntament no han d'anar dedicats ni als amics d'Arturo Torró, ni als mitjans de comunicació amics d'Arturo Torró, han d'anar a les persones que necessiten ajuda per a no quedar-se sense casa, que necessiten ajuda per a poder pagar la llum i l'aigua, que necessiten ajuda per a poder treballar perquè estan en risc d'exclusió social. I el tercer, prioritat, el treball. Amb el Partit Socialista també hi haurà un pla d'ocupació. El que sí que és cert és que no se perseguirà a persones que pensen d'una manera diferent. El pla d'ocupació és per a qui necessita el treball, no per a qui pensa igual que qui governa en aquest moment. Per tant, això són els tres pilars del Partit Socialista per a presentar-nos i per a canviar i regenerar Gandia. El teu últim minut, Miquel, perquè el que està clar i el que hem vist així sobre la taula és que guanyi qui guanyi, estem salvats. Sí, salvatge, evidentment. En aquest cas, les propostes són les que són, però i la història és que no hi ha que reputar a l'hemeroteca. També els socialistes han fet coses malament, però clar, en aquest cas, Laura, quan ataques a Més Gandia, jo avui ara, per exemple, estic treballant pel Partit Social de Gandia. Diu, i què passa? És que també, Ruta, no, és que al final... T'oferien més. No hi ha cap problema. Si t'oferien més allí... No hi ha cap problema, anem a veure. Uno ha treballat on ha pogut. I no té carnet de cap partit. I quan toca arrear-li a un, li arrearé. I quan toca arrear-li a un altre, a un altre. No es veu això. Ojo, això és el que tu veus ara. I la gent tampoc ho veu. Laura, per favor, respectem el temps. De l'UPB també n'han fet aixes guapetes. Guapetes. El que passa és que no val la pena recordar-ho perquè no val la pena. Torna a dir allò que jo era molt joveneta. No, t'igual. La història de la ciutat la fa qui la fa. I en aquest cas, cada un té uns projectes, cada un té una història. El que no pot ser és que, per exemple, el deute en 4 anys l'hagi triplicat el Partit Popular. Que haurà fet mal algunes coses, i haurà fet malifetes, i haurà fet desfetes. Però el que no pot fer creure el ciutadà de Gandia és que tot el deute s'ha duplicat o triplicat en 4 anys. Com en aquest cas, tampoc es pot dir, perquè en aquella època ja estaven en valor 6.000 euros per ciutadà. Estem parlant d'unes animalades. 1.500 euros. 6.000, que era el milió de pessetes. Quasi 4.000. És a dir, se sabe massa. El teu partit denunciava fa 4 anys, junt al Partit Popular, que aquests senyors no donaven informació. Que ocultaven a la ciutadania tot, el teu partit. Sí, sí, i no ho negue, té raó. Sí, ahí tens raó, com una cosa, tens raó. És que jo no tenia, ni en coses que té raó. I hi ha 3 anys darrere, diu, no, això no, perquè resulta que al final, en definitiva, qui té que guanyar la ciutadania i qui hi ha que fer és propostes. Evidentment, Més Gandia es presenta en un conglomerat de partits polítics, i en aquest cas intenta obtindre més regidors, benvingut siga, però tenint en compte que Més Gandia necessitarà el Partit Socialista segur si és que vol accedir a l'alcaldia, i en aquest cas el Partit Popular no sé a qui necessitarà o no. Jo només 2 segons. No tenim temps per a més, Laura de Veres, el temps és impecable. És que no podem allargar-nos més. Mire, com sempre diguem, són vostès els que tenen l'última paraula, i avui el debat crec que ha sigut guapet, en Cesc, que és el que toca. Borja, moltíssimes gràcies, bona nit. Gràcies, bona nit. Miquel, bona nit, gràcies. Alberto, bona nit i moltes gràcies. Laura, moltíssimes gràcies, bona nit. Gràcies per fer-ho d'hemeroteca. I a vostès, el que sempre diguem, són els que tenen l'última paraula. Gràcies, molt bona nit.